terrassanoticies.com. I la veritat és que estem molt contents, ja que hem aconseguit fites i objectius que potser no haguessin arribat tan d'hora. El primer és l'ascens del sènior B a segona catalana. El segon és l'aconseguir fita a 15 lligues catalanes, que són les màximes categories catalanes d'en Bol, i aquest any ho aconseguim ficant l'infantil. I per fi l'any passat ho hem aconseguit, que estic al nostre primer equip, a la màxima categoria a nivell català, que és Lliga Catalana. I la veritat que ara el que tenim ganes és d'acabar de cobrir la pista, que arribarà, i poder gaudir de l'amor i de l'esport i seguir creixent com ho estem fent. Aprofitant això, li passaré la paraula al senyor alcalde, al president. Gràcies, president, membres de Junta Directiva, Ricard Regidors, Jaume Fort, president de la Federació Catalana de Handbol, esportistes, tècnics, familiars, amics i amigues, molt bon dia a tothom. Jo, la veritat, la primera impressió és que avui és una festa del handbol, una festa de l'esport, una festa del club Handbol Terrassa i una festa també de ciutat, perquè aquest club porta també aquest nom de la ciutat i el sentim molt nostre. És un plaer compartir aquesta presentació amb el Ricard, una persona jove, compromesa i eficient, una persona feta d'aquest club, que de la mà també de los peces, del Ricard, d'aquestes noies que no... Algunes sí, perquè havia estat a un major. Doncs estan fent...